L'alcalde de Blanes, Àngel Canós, ha enviat una carta a Endesa per reclamar una millora en l'eficiència del servei. La queixa ve després dels diversos talls continuats de llum que hi ha hagut al municipi durant els darrers dies. A la carta, Canós insta la companyia elèctrica a buscar les solucions pertinents. Per recordar-li les seves obligacions de donar-nos un servei públic eficient. Sembla ser que aquesta queixa ha tingut el seu fruit i a través dels mitjans de comunicació, no pas de manera directa d'ells, ens hem assabentat que han reconegut l'existència d'aquests talls mantinguts de subministrament i es comprometen a que la setmana propera doncs, faran actuacions en diferents punts de la nostra ciutat doncs, per arranjar això que ara diuen que estava malmès. Les afectacions són majoritàriament interrupcions de curta durada i han afectat pràcticament tots els veïnats del municipi diàriament. De fet, a més de domicilis particulars, els talls també han perjudicat a comerços, bars i restaurants, que a més de la interrupció de l'activitat han tingut pèrdues de productes de neveres i congeladors. I escoltarem a la ciutadania amb el sentit que han estat ells els primers que han vingut a l'Ajuntament a posar-nos de manifest les seves queixes, que a més són evidents i són conegudes, que tampoc no són només úniques per respecte al municipi de Blanes. Des del consistori ja han anunciat que estaran atents a les properes actuacions de la companyia elèctrica perquè compleixin el termini que han establert per garantir el servei. Sobretot, asseguren en un moment en el qual hi ha més ciutadans fent teletreball.